El Rubén Campos el trobareu a la cuina del Club Nàutic de Cambrils i als fogons del Rincón de Diego, un establiment obert pel seu pare, Diego Campos, fa 35 anys i que és un dels dos restaurants del municipi distingit amb una estrella de la prestigiosa Guia Michelin. Avui ens prepararan una proposta original creada a raó de les jornades del vermut de Cambrils, senzillament espectacular. Bé, per fer aquest plat necessitarem unes navalles, unes cloïsses, una gamba blanca de Cambrils, una gamba vermella de Tarragona, uns musclos, unes escopinyes, pebre, sal, el suc d'una llimona i d'una llima, ceba tendra, api, all, coriandre, unes salicòrnies, una ceba que hem encurtit amb un vinagre de magrana, unes olives farcides d'anxova, cúmquat i uns espirals de patata. Començarem posant uns musclos al foc. Tres o quatre escopinyes. Tres o quatre cloïsses. Unes navalles. Una mica de ceba tendra, l'api, un ramat de coriandre, un bon raig de vermut blanc, i el suc d'una llimona i d'una llima. És convenient que la llimona i la llima les primim amb la mà per tal de que no ens amargui. Llavors, a mesura que es vagin obrint aquests mol·luscs, els anirem traient de la cassola. Aquest plat sorgeix d'una tradició de fa molts anys que es dona aquí a Cambrils i a tota la província de Tarragona, com és anar a fer el vermut. Llavors, amb tots aquests ingredients que farien, que compondrien un vermut, com són les escopinyes, uns musclos, unes patates fregides, unes olives, inspirant-nos en un ceviche peruà, doncs farem aquest plat. Mentrestant, anirem traient de les closques els musclos. Les escopinyes. Bueno, en aquest cas ja veieu que jo estic fet d'ajudant d'ell, perquè avui el plat aquest és del Rubén i jo l'únic que faig és ajudar-li una mica a fer-lo. Aquest suc que ha quedat aquí l'apartarem del foc i només amb aquest calor que té ja serà suficient per coure el que són les gambes. La gamba blanca i la gamba vermella.
Sí, en no res se faran aquestes gambes, perquè això necessita molt poca cocció. Ja està. Ho podem colar aquí mateix, no? Sí, colarem aquest suc. I això ho deixarem ara a refredar fins que estigui ben fred. Ho posarem en gel i dintre d'un moment continuarem amb el plat. Vols guanyar un àpat per a dues persones al restaurant d'avui? Vermuts Miró t'hi convida. Entra a la pàgina web i participa. Bé, ja l'hem tingut una estona refredant. Ara procedirem a emplatar el plat. Posarem una mica de sal, una mica de pebre. Potser una mica més, no? Perquè surti una mica més picantet, allò. Va, va. Que, eh? Molt bé. I començarem a emplatar. Hem preparat aquí una ampolla que simbolitza l'ampolla del vermut. I li hem posat una mica de gel per tal de que no es perdi el fred i que es mantingui tot ben fresquet. Posarem les navalles. Amb tres serà suficient. Les almejas, les cruïses. Així és com traurem aquest plat al restaurant. Té bon aspecte, això, Rubén, no? La gambeta blanca de Cambrils. I com no, la gamba de Tarragona, no? En un vermut no poden faltar... Les olives. Les olives. En lloc de taronja hem agafat unes taronges xineses. Un quart, que és una mica amargant i dolç al mateix temps. Unes salicòrnies, que són com uns petits espàrrecs de mar. Una ceba vermella, que hem encurtit amb un vinagre de magrana. I ara hi ficarem una miqueta. I acabarem posant tot aquest suc, que seria com la llet de tigre del nostre ceviche. Al final el que hem fet aquí és una barreja entre el que seria un ceviche i un vermut tradicional d'aquí. I acabarem posant aquest espiral de patata. A casa podeu posar unes patates chips de tota la vida. Llavors, aquí sota hem posat una mica de gel sec per tal que quan arribem a taula tirem una mica de vermut. Llavors els clients reben tot aquest aroma de vermut abans de tastar el plat. Si ho feu a casa, treure fum o no, doncs no és gaire important. L'important és una bona taula i estar envoltat dels amics. Del vermut a les postres, així que si us ve de gust dolç, preneu nota perquè aquesta recepta us encantarà. Necessitareu iogurt natural, sucre, clara d'ou, nata, gelatina, suc de llimona, fruits vermells, maduixes i gerds. Per fer la mousse de iogurt, poseu a hidratar la gelatina en aigua freda. Barregeu el iogurt amb el sucre. Separeu una cullerada de nata i la resta munteu-la i incorporeu-la al iogurt. Escalfeu la cullerada de nata que haureu reservat per desfer-hi la gelatina hidratada.
Afegiu-ho tot al iogurt. Munteu les clares a punt de neu i afegiu-les a la base de iogurt. Repartiu-ho en copes o gots i reserveu-ho a la nevera com a mínim durant una hora. Per fer el coulis de fruits vermells, poseu a hidratar la gelatina en aigua freda. Poseu els fruits vermells, el sucre i unes gotes de suc de llimona en un cassó i deixeu a foc mig fins que es desfaci la fruita i redueixi a la meitat. Un cop fora del foc, incorporeu la gelatina hidratada a la reducció de fruits vermells. Per acabar, poseu el coulis a sobre de la mousse de iogurt i decoreu-ho amb les maduixes i els gerds. Ja ho tenim per avui. Recordeu que tornem la setmana vinent amb més plats dolços i salats a Cambrils al Plat.